¡Bon día, Grox! Espera, espera. ¡Bon día, Grox! ¡Estem aquí! Bueno, o mussols grocs, o girafes grogues, o submarins grocs... La Carla, que tu vulguis. Hola, Carla! Avui, la Lenç et fotrà una hòstia amb la bici. I és la meva bici. La Lenç et fotrà una hòstia amb la bici. Bueno, avui anirem a Vegas i... I bueno, ens falta molta gent, però intentarem fer un 3-6, un 4-6 i un 3-6 amb agulla. I bueno, una diada avui... Per sumar castells, el que ha dit abans el Josele, per sumar castells. Anar a castells segurs, dintre de les baixes. Josele, amunt! I Josele no va amunt, però bueno. Josele, amunt! Carla! Jo ho vaig a veure! Ens veiem allà. Bon dia, Grocs! Ja estem aquí a Vegas, ja hem arribat. Teòricament comencem a 1:15. Ja estan aquí els de Vegas i nosaltres avui només participem nosaltres dos per l'aniversari de quan es va batejar Vegas, que va ser tot just fa un any. També va estar a Barcelona, però aquest any no estarà a Barcelona. I bueno, mira, aquí m'he preparat una mica els troncs perquè avui el José no pot vindre. I bueno, ajudarem nosaltres al Jaume a muntar troncs i tal. I sobretot la canalla, el 4-6, el 3-6, que hem fet un canvi perquè a veure si ve la Bel, de moment l'hem agafat el casc, després el 3-6 amb agulla, i bueno, hem preparat la torre però segurament no la farem. Després un pilar, i bueno, Vegas m'ha dit que a part de 3 castells potser fa un pilar aixec cap a sota, que és el que ja el tenen. O sigui que realment avui crec que Vegas i nosaltres farem el mateix, 3-6, 4-6 i 3-6 amb agulla. I bueno, a veure si la diada va bé. Ja està gravant, ja està gravant. Vale. Vale, tot és aquí. Bueno, la Marta Alarcón, Marteta com li diem tots perquè som unes quantes Martes, creiem que es mereix que porti la funda allà perquè ha pujat a molts castells, fins i tot importants, fins i tot de 7. I bueno, no tenia funda fins ara, però creiem que se la mereix. Aplaudiment. Què passa, passa, nena? Ja ho hem gravat. Ja m'ho passarà. Marteta, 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 Marteta. Guapa! Molt bé, Marta. Ara. Bon dia, Grox! Què passa? Ja estem aquí a Vegas. Bon dia, llimones! I, bueno, Vegas acaba de fer un 3-6. Molt bé, nosaltres hem fet un 4-6, aquesta primera ronda. I s'ha estrenat el Guillem. S'ha estrenat el Guillem com a dosos. Hola, digues hola. I després jo. I la Diana, tu? Després, la té. Ah, després, vale, vale. Després ja ho parlem. I la Marina... Avui fa tot just un any que va pujar el seu primer castell. Un aplaudiment! I l'ha fet molt bé, ja fa... En el seu castell crec que va fer d'enxaneta. Del Pilar. De cuixador. El 5 de la tercera ronda. El 5 de la tercera ronda, encara se'n recorda de la posició i tot. I avui feia de dosos, perquè clar, va creixent i ha de fer el canvi de posicions. Molt bé, ara Vegas tornarà a fer un altre castell i després no saps. Mireu la senyora Jan! Bon dia, Grocs! Continuem aquí a Vegas, la segona ronda, guai. Vegas ha fet un 4-6, nosaltres un 3-6 amb agulla. Segons m'han dit, jo estava a l'agulla, però n'hi ha una rea de la regla que estava molt sortida. Bueno, Manel, en quina posició estaves? Jo estava de lateral. De lateral? De quina? Te'n recordes? Al costat de l'Edu. Al costat de l'Edu. La que s'ha... Bueno, no passa res. I què, sensacions? Ell és el pare de l'Aleix. Bones sensacions. Em falta aprendre alguna coseta, però... Anem fent. I tu, Olga, en quina posició estaves? Jo estava de segons, a la buida, i bueno... Bé. S'ha anat una miqueta a la plena, però... Molt bé. Tenim dominat. Sí, el tenim ja... Molt bé. Home, hem de fer el 3-6.
Ja, avui és un dia pues, que n'hi ha molt poca gent, com he dit abans, i bueno, farem bàsics i ja està. Després farem el 3 de 6 i cap a casa. Oh, vine. Ai, que s'ha estrenat a plaça, ja. La Diana, que s'ha estrenat a plaça, sí, com a groga. Com estaves allà, Terç? Bueno, hem patut una miqueta al final, però... En cap moment ha sigut... No, jo no podia anar a l'hora, no podia anar. Quin va ser? Divendres? Clar, jo estic a l'assaig. Bueno, pues això, bueno. Molt contenta. Sí? Sí. I què tal a dalt? Que ha sigut la teva la que s'ha marxat? No, la Sílvia. Ah, la Sílvia. Però, bueno, hem fet posar tots i ja està. I... Sí, sí. Fins a collons, tia. Molt bé. Vinga, fins després. Sí. Bueno, avui hem fet moltes proves a la segona ronda i entre elles, que m'havia oblidat, la Lourdes, que ha fet de segona, que estava a... Que estrany que es veu des d'aquí, això, Bueno, després ja... Des de l'altra banda es veu millor. Es veu millor, sí, un cop muntat allà al YouTube. Què t'anava a dir? Tu estaves a de segona a sobre d'aquí, de l'Eugeni? De l'Eugeni, sí. Per tant, tu estaves a la Rengla. Sí. I la Rengla com estava? Fantàstic. La plena estava una mica lluny, però la Rengla... Estava molt bé, la Rengla molt bé, la Gemma i la Marina i l'Anxereta, que són les que han passat per sobre meu, fantàstiques, és que ho fan molt bé. Sí, sí, la pinya, i la pinya ha tingut molta sort, que ho han fet molt bé tots. Sí, gràcies a Vegas. I m'han agafat molt bé. Sí, s'ha de donar moltes gràcies a Vegas. Molt bé. Bueno, fins la pròxima ronda. Bon dia, Groc! Bueno, ja quasi migdia, però bueno. Molt bé, tenim aquí a la canalla i sobretot aquí el Sheik, que s'ha estrenat de segon d'un 3, un 3 de 6, que és el que acabem de fer. Vegas ha desmuntat el 3 de 6 amb agulla, que ara ho tornarà a fer a la ronda de repetició i bueno, acabarem ja ronda pilars, que ara decidirem quina canalla puja, que alguns estan aquí o no, i després, no sé, crec que farem una mica de pica-pica i cap a casa. Vinga. És un tambor. Sí, aguanta. Així. Ara. Bueno, gent, ja hem fet tots els castells i ara ja una mica pica-pica i cap a casa. Avui hem sumat castells només de 6, però... Mira, per aquí. Soc aquí. L'Aleix ha fet per primera vegada l'Anxeneta, un pilar. Molt bé. Marina, ensenya, Marina. Que la Marina fa un any que va fer el seu primer castell. Oh, que bonic. A veure que es veia el número. Apa, pica-pica. La pròxima sortida, roquetes, a part totes. A veure si som una mica més i podem fer millors castells.